D'aquestes accions pròpies, ara una que no és vinculada a l'Ajuntament és aquest Cardeu Autosuficient, al qual des de Cardeu per un món millor doneu recolzament. En què consisteix, quan fa que sorgi tot plegat i quin és l'objectiu de... Sí, deixa'm que expliqui abans per què vam canviar de nom, no? Sí. Letres Comprometides va canviar de nom perquè la gent al final ens deia, escolta, heu fet el Premi Literari, però tot el que feu, tota la resta que feu, pràcticament no, Letres Comprometides no reflexa això. I la veritat és que és cert. Al final vam reconèixer, tot i que jo me l'estimava molt aquest nom, i ara que reconèixer que és veritat, que no reflexava Letres Comprometides a el que fèiem al poble, que no reflexava que som una gent crítica amb la globalització. I com ja havíem creat el cicle de cinema, Cardedeu per un món millor, bueno, el cicle de solidaritat, Cardedeu per un món millor, doncs vam decidir dir-nos Cardedeu per un món millor. Llavors és quan vam fer el canvi de nom. I Cardedeu per un món millor segueix organitzant el premi, o sigui, la setmana que ve surten les bases del tercer premi literari, o sigui, hem creat aquests dos premis aquestes dues edicions, dels 8 objectius de desenvolupament del mil·lenni, aquest és el primer i aquest és el segon, on han participat entre 80 escriptors, de mitja entre tots dos, i s'han publicat els relats millors en aquest premi, en aquesta segona edició va guanyar una autora de Cardedeu, que escriu un molt bon relat aquí. I jo animem a la gent de Cardedeu a que participi perquè considerem que contra més gent de Cardedeu participi també més possibilitats hi ha i que considerem que sempre les obres de Cardedeu doncs, poden tenir un racó privilegiat en aquest llibre dels objectius del mil·lenni. I bueno, el que està explicant, no? Cardedeu per un món millor ara segueix treballant tant en el Premi Literari com en el cicle de cinema com fent accions climàtiques i també dona suport, que no organitza, dona suport a Cardedeu Autosuficient. Cardedeu Autosuficient pretén doncs, el que s'anomena augmentar la resiliència de les persones. O sigui, en els temps de crisi que vivim, pràcticament de seguida els treballadors, quan ens foten fora del carrer, doncs no sabem fer una altra cosa. Si ets un treballador de mina carbó, doncs no saps fer una altra cosa. Si ets fuster, no saps fer una altra cosa. Ens hem especialitzat. Vivim en una societat perfectament especialitzada, que és molt eficient, però en temps de crisi és molt ineficient. Abans, els nostres avis pràcticament sabien fer-ho tot. La meva àvia arreglava portes, feia conserves, sabia treballar a terra, tenia animals... Pràcticament cada casa de cada poble era autosuficient. I tot això ho hem perdut absolutament. I el que volem és recuperar-ho. Que no és tirar enrere, sinó és tornar als orígens. És aprofitar el que sabíem fer per tornar-ho a saber fer, perquè ens hem oblidat de tot això. I Cardedeu Autosuficient hem creat, va haver-hi l'assemblea dimecres passat, que van venir 25 persones que volien ser autosuficients, que parteix també la idea d'una cooperativa de consum. Neix, o sigui, la idea bàsica és tenir una cooperativa de consum, però vincular-se més al món agrari. O sigui, que la verdura de la cooperativa surti de Cardedeu. Que volem crear demanda, o sigui, que volem crear un grup de consumidors que si volen pollastres ecològics i Cardedeu no en fa, buscar alguna persona a Cardedeu que tingui la compra assegurada per fer pollastres ecològics. És aquest, és el vincle, és poder parlar amb el productor, dir-li, doncs m'agrada com treballes, veure quines condicions de treball té, com estan contractats els seus treballadors, anar-los a visitar. Avui en dia, si ens fabriquen pollastres, jo he anat a una granja de gallines ponedores, i crec que tothom tindria que anar a una granja de gallines ponedores perquè mai més tornarien a menjar ous. O sigui, és un infern el que passa en les gallines ponedores dintre les granges. 60.000 gallines les cuiden 30 persones que produeixen 60.000 ous al dia. O sigui, s'arriba a tal extrem de mecanització que una persona que tingui una mica de consciència, tan sols una mica de consciència, pot veure que allò no pot ser bo per la societat. I això és el que nosaltres volem evitar. Volem fer les coses d'una altra manera. Perquè les coses es poden fer d'una altra manera. Que hi ha que pagar una mica més? Potser sí. Però la gent em diu, però és que jo vaig molt just de diners. Bueno, nosaltres el que potser no anirem és a sopar un dia i aquells 40 euros que ens estalviarem els dedicarem a pagar millor als nostres proveïdors per poder que ells visquin millor i nosaltres tinguem aliments més sants. Futurs actes que tinguis tu personalment, ja sigui vinculat a aquest Cardedeu Autosuficient o per Cardedeu per un món millor? Bueno, ara tenim amb dansa les bases de la tercera convocatòria literària, que esperem que hi hagi més participació. El que busquem aquí és participació al màxim, no busquem
ser més reconeguts o tenir més prestigi. El prestigi ja ens vindrà quan comenci la gent més a participar. L'Ajuntament de Cardedeu participa en l'edició i cada editorial ens posa el segell d'una gran editorial compromesa, que tots els seus llibres, qualsevol pot veure que els seus llibres són compromesos amb la globalització, amb crítica a la globalització. I llavors, bueno, ara mateix les publicarem la setmana que ve a través de la pàgina web de Letres Comprometides i de cardedeu.montmillor.org i apostem que vingui gent. I de moment també estem rodant amb Cardedeu Autosuficient, però bueno, i sempre que hi hagi algú que vulgui venir i vulgui donar una idea, doncs endavant. La pròxima cita és dimecres vinent, que parlarà una professora d'aquí de Cardedeu, d'un institut de Cardedeu, sobre la colonització d'Amèrica, la colonització actual, i també vindrà una persona de l'organització del deute de la globalització, que ve de Granollers, a parlar-nos d'aquest tema, i ho farem al Pla de la Calma a les 8. Dimecres que ve, a les 8. Jo crec que durant aquesta setmana t'han donat prou raons i prou facilitats com perquè la gent passi d'aquests petits hàbits a recolzament d'entitats com Cardedeu per un món millor, però tot i així, si haguessis de convèncer algú allò amb poques paraules, Què li diries allò perquè intenti fer de les seves accions una mica més conscienciades amb el medi ambient, amb l'ecologisme? I... doncs li diria la frase de que el món ara mateix és un préstec que ens han fet els nostres fills. I com a préstec li hem de retornar al món tal i com l'hem gaudit nosaltres. Ara mateix, tots els informes de les Nacions Unides diuen que el món serà pitjor pels nostres fills. Tant que cuidem l'educació dels nostres fills, tant que cuidem doncs, que siguin sants i que tinguin estudis, cuidem l'entorn perquè això serà la seva casa. I si no el cuidem, jo el que no vull és enfrontar-me a la pregunta al meu fill quan em pregunti: papa, per què no vas fer res quan estàvem a temps? I jo vull poder-li contestar que vaig fer tot el possible. Doncs amb aquesta reflexió potent, ja diria, deixem aquí aquesta estoneta d'entrevista d'actualitat. Moltes gràcies per haver vingut, Jordi. Gràcies a vosaltres. Nosaltres tornarem dilluns que ve, després del Cardedeu Informatiu, amb una altra persona entrevistada en aquest espai de l'entrevista d'actualitat.